Hola a tots, soc Ainhoa Manyes, exestudiant del cicle formatiu de grau mitjà d'activitats físico-esportives del medi natural. Soc esportista BMX i sempre m'ha agradat molt tot tipus d'esports al medi. Aquest curs és un cicle que si realment t'agraden les activitats del medi és que aprens moltíssim sense adonar-te'n, com em va passar a mi. Jo des de l'ESO, la secundària, ja tenia clar el futur que volia estudiar, llavors era... En canvi de tirar per al batxi, que no em veia molt segur, vaig tirar pel grau mitjà i dintre d'aquesta rama. Llavors em anava molt bé a mi per després a un futur fer el grau superior i accedir a la universitat via cicle. Hola, em dic Candela i l'any passat vaig estudiar al Cafè. Jo vaig decidir estudiar aquest cicle perquè des de sempre m'ha encantat l'esport i llavors quan a quart de l'ESO vaig descobrir que podia estudiar una cosa que m'agradava tant, no vaig dubtar dos cops en apuntar-me a aquest cicle. Fer el Cafè m'ha portat moltíssimes experiències noves, moltes persones increïbles, guanyar confiança de cara a la gent, molta diversió, aventures... M'ha portat noves experiències, nous esports que no havia realitzat i sincerament m'han agradat. M'han agradat molt i el tornaria a fer el cicle, sincerament. És un cicle que t'aporta molts coneixements del medi natural, tant teòrics com pràctics, des de conèixer tot tipus de fauna i flora fins al guiatge d'activitats pràctiques com senderisme, rafting, esquí, hípica, BTT i un munt més d'activitats. I si tinguessi que definir el cicle amb una sola paraula, jo crec que seria increïble. Per mi seria experiència inolvidable. Podria descriure aquest cicle com la millor manera d'aprendre disfrutant.